Abans de començar, si em sentiu, no agafo el micro. Si no em sentiu, l'agafo. Què? Sentiu? Molt bé, perfecte. Doncs sí que us volia agrair l'oportunitat de poder fer aquesta xerrada amb vosaltres, perquè de fet Castellbisbal és com la meva tercera casa, gràcies al míster Xavi Trenc, que tenim aquí, ja que la seu de l'empresa la tenim aquí a Castellbisbal, però tot el dia estic aquí a Castellbisbal. Llavors em va fer molta il·lusió poder venir i poder compartir amb vosaltres la que és la meva passió, que és la passió per l'Antic Egipte, i potser algun de vosaltres també sou una mica friquis d'aquest. Bé, us vinc a parlar d'un tema que és una mica tòpic de l'Antic Egipte, no? Quan us ve a la ment o quan algú us diu Egipte antic, faraònic, doncs una de les primeres construccions que venen al cap són les piràmides, envoltades de misteri. I ja us puc dir que hi ha alguna de les qüestions, us faig ara un spoiler, que marxareu igual que heu vingut, perquè jo no us podré dir com es van fer les piràmides. Això és una de les coses, Us explicaré diferents teories, però veureu que és un tema en el qual encara no hi ha ningú que hagi dit les piràmides es van fer d'aquesta manera. Què és el que intentaré explicar-vos avui, com en dues parts? En la primera part us explicaré què era una piràmide, de què estava formada, per què aquesta forma de piràmide, quines són les teories de construcció i qui les va construir. Això sí que us ho puc dir, ara us ho diré. I la segona part farem com un recorregut per Egipte i una mica més enllà per veure les principals piràmides que hi ha. Però comencem primer amb això. Què és una piràmide? Doncs bé, aquest nom que li donem nosaltres de piràmide no és un nom de l'Antic Egipte. Els egipcis i les egípcies d'època faraònica, en aquest monument li deien Mer, que són aquests jeroglífics que veieu aquí. Normalment, i ara us explico una cosa que té a veure amb els jeroglífics i no amb les piràmides, quan escrivien una paraula amb jeroglífics, acostumaven a posar al final de tot un dibuix, un jeroglífic que no es llegia, però que et donava la idea de quin tipus de paraula estem parlant. La paraula Mer, la paraula per dir piràmide, acabava amb aquest signe que veieu aquí, i és bastant identificador de com és aquesta piràmide. Si us fixeu, la forma triangular, amb un trosset a dalt de tot separat, perquè si us fixeu, la part de dalt hi ha un tall, perquè aquesta part de dalt, que es deia piramidó, normalment estava acostumat a fer d'un material diferent. És a dir, que aquesta part com separada, i a baix de tot us marca una part perquè entengueu que l'estructura estava revestida d'algun tipus de pedra. És a dir, que aquest jeroglífic ja et donava una mica la idea de què era aquesta construcció. Llavors, si els egipcis li deien Mer, com és que nosaltres li diem piràmide? Doncs perquè aquest nom de piràmide ve del grec. Quan van arribar a Egipte, van estar fent, hi havia comerciants, hi havia viatgers, historiadors que anaven a Egipte, però sabeu que des de l'època d'Alexandre el Gran, els faraons d'Egipte eren en realitat grecs. Doncs tots aquests grecs que anaven a Egipte quedaven astorats amb aquestes construccions i els hi semblava que tenien la mateixa forma que aquests pans que veieu aquí. Aquest senyor que té aquí una cosa a la mà és un tipus de pastís o pa que té forma triangular. Clar, nosaltres diem que és un pastís en forma de piràmide. Doncs els grecs tenien un tipus de pa amb aquesta forma triangular que li deien piràmides. Llavors van dir, doncs mira, la construcció és com el pa aquest que hi ha. Llavors, d'aquest nom grec és el que ens ha arribat a nosaltres. Però clar, quan un faraó es feia una construcció d'aquest tipus, no estava pensant en un pa, estava pensant en altres coses. Per què escullen aquest tipus de monument? La forma que té recorda o segons
diuen, és com si fos una espècie de raig de sol petrificat, perquè penseu que la piràmide és un monument solar, és un monument que relaciona amb el déu del sol, Re. Llavors, per què aquesta forma? Doncs perquè és com un raig de sol petrificat. Altres diuen, home, és una construcció molt gran, com és la tomba dels faraons, perquè heu de pensar que aquest tipus, la piràmide és una tomba. En altres llocs del món, per exemple, les piràmides maies o asteques, hi ha algunes que són tombes, però n'hi ha algunes que són temples. A Egipte, no. A Egipte totes les piràmides són tombes, però són tombes reials. Només el faraó o la faraó podria enterrar-se amb aquest tipus de monument. Llavors, és un monument exclusivament reial, com és tan gran que és fàcil de veure on són, per això també és fàcil de robar en aquella època, perquè els lladres ja sabien on havien d'anar, que era un monument molt gran, té aquesta connotació solar, però a més té a veure amb el principi del món. Us dic el començament d'una història egípcia que potser us sona d'un altre inici de món. En un primer moment el que hi havia era un caos d'aigua i energia. I d'aquest caos d'aigua i energia sorgirà el primer ésser. Aquest caos aquàtic, que és comú a moltes religions, a moltes mitologies, d'aquest caos d'aigua va sortir una primera terra que tenia forma de piràmide. És a dir, és com si tornéssim al principi del temps. Ens enterrem en una construcció que té la forma d'aquest primer monticle primigeni. Així que tot té a veure amb aquest simbolisme d'anar a buscar els orígens de les piràmides. Quantes piràmides hi ha a Egipte? Moltíssimes. I a més, de tant en tant surt una notícia, sembla que s'hagi trobat l'inici d'una piràmide, d'una construcció piramidal. Totes, si us fixeu, estan situades a l'oest del riu Nil. I ara us haig d'explicar una cosa que té a veure amb com vivien a l'antic Egipte. El riu Nil marca el que seria el territori. Realment, si no hi hagués riu, seria tot un desert. Al voltant del riu tenim els camps i una mica més enllà tenim els cementiris. Però les ciutats es col·locaven gairebé sempre a l'est. Per què? Perquè seguien la idea del sol. És a dir, el sol surt per l'est i es pon per l'oest. Així que a la riba est tindrem les ciutats dels vius i a la riba oest tindrem les necròpolis, els cementiris, les ciutats dels morts. Les piràmides, com són tombes, se situen a la zona oest, a la zona de l'occident. Veureu que estan com una mica agrupades, és a dir, que hi ha llocs en els quals podem trobar cementiris amb més piràmides que d'altres. Per exemple, us marco, que sí que veieu, aquesta zona, Saqqara, serà de les més antigues i on hi haurà més piràmides. Giza, on estan les famoses que coneixem nosaltres. I després, aquesta zona que teniu cap aquí a baix, la fotografia està tallada, però heu de pensar que està molt a prop d'un oasi. És a dir, que tindríem com tres nuclis importants. Giza, les famoses de Keops, Kefren, Misery, Saqqara, la més antiga, i aquest nucli al voltant d'aquest oasis. Bé, una cosa que sí que m'agradaria que jo tinc aquesta bastant d'ensenyar coses i ara sí que me'n vaig a que com a mínim sortiu amb una cosa apresa, potser nova, del que serien les piràmides. Quan parlem de piràmide, potser vosaltres penseu en això, però heu de pensar que en realitat és un complex, és a dir, no es pot entendre la piràmide sense tota una sèrie d'edificacions que hi havia i que eren molt necessàries. Recordeu, el faraó mor, es mumifica i es transporta a
a l'Occident, es mumifica i des d'allà, és a dir, necessitem un moll per poder passar la barca d'un cantó a l'altre, necessitem un temple baix. En aquest temple baix farem que aquesta mòmia torni a la vida. Ho farem amb un ritual en el que despertarem els sentits. Tocarem els ulls, el nas, la boca, les orelles i així aquest cos mort es convertirà en un cos viu. Farem un camí des d'aquest temple baix fins al temple alt. En aquest temple alt és un espai obert, és un espai on cada dia els descendents del faraó havien de fer una sèrie d'ofrenes. El faraó devia pensar, i si no ho fan? Doncs com soc el faraó, tindré uns sacerdots especialitzats en cada dia portar-me les ofrenes. I és un espai obert, perquè no només el faraó, funcionaris, la família, podia anar en aquest espai i dipositar les ofrenes. I al darrere sí tenim l'edifici que és la tomba. És a dir, que la piràmide no és un edifici sol, sinó que és aquest complex piramidal. Clar, ara, amb tota l'urbanització que hi ha, moltes d'aquestes estructures han desaparegut. Ja no queda cap moll, també perquè el riu Nil ha canviat. La presència dels barris de les grans ciutats com el Caire ha fet que aquestes restes vagin desapareixent. I, evidentment, estem parlant de construccions de fa més de 4.000 anys. Clar, es conserva en peus aquestes piràmides, però no totes les construccions que hi havia al voltant. Això, malauradament, ho podreu anar veient. Es parla molt també de si les piràmides estan mirant cap a un cantó, cap a l'altre. Sí tenien, algunes d'elles, orientació. Per exemple, la base quadrada de la gran piràmide de Keops està orientada nord, sud, est, oest, gairebé perfecte. Però a més sabem, com veieu aquí, que estan orientades també algunes de les cambres cap a punts en concret del firmament. Heu de pensar que els antics egipcis miraven molt al cel i sobretot es donaven compte que hi havia estrelles que veien sempre i altres que potser veien un temps, desapareixien i tornaven una altra vegada a aparèixer. Llavors, orientació, sobretot, cap a Orion. Per què? Doncs perquè nosaltres diem Orion, però els antics egipcis, aquesta constel·lació era la constel·lació d'Osiris. Potser us sona aquest nom d'Osiris. És el déu dels morts. Pels qui no us sona molt, us resumeixo molt ràpid aquesta història, que és com una espècie de Caín i Abel, però a l'egipci. Són dos germans, el seu pare és com el rei dels déus. Llavors, en lloc de tenir un fill, fer una monarquia hereditària masculina, en té dos. Quin dels dos serà el fill, que serà el futur rei, Osiris, perquè és el visir, és el sacerdot, és el que dona les lleis. Evidentment, el seu germà Set, el majors, vol ser el rei i el que fa és preparar-li un parany, el convida a sopar amb uns convidats i li presenta una caixa, que és com un sarcòfag. I diu, mira, aquesta caixa serà per la persona que entri dintre i que sigui de la seva mida exacta. Us imagineu el conte de la Ventafocs? Per en lloc de provar-vos una sabata, us esteu provant un taüt, una cosa una mica egípcia. Així que comença una es prova, l'altra, i quan entra Osiris, és de la seva mida, tapa, tira el taüt cap al riu, evidentment s'ofega, però és que desapareix d'Egipte. I per un egipci no hi havia cosa pitjor que l'enterressin fora de la seva terra. L'esposa d'Osiris, la gran maga Isis, el va buscant, troba el cadàver, el porta a Egipte, va buscar ajuda per enterrar-lo i en aquell moment passa Set, el torna a veure i li agafa una ràbia tan gran que el talla en 14 trossos i el reparteix per Egipte perquè no el puguin enterrar. La pobra Isis amb la seva germana doncs va buscar-lo, troba els trossos, els va col·locant. Com enterro això? Sort del déu Anubis, que és el primer que inventa la momificació, embolica i l'enterra. I m'he deixat de dir una cosa, no va trobar totes les parts del cos. El penis
Set l'havia tirat al riu i just quan el va tirar, va passar un peix i se'l va menjar. Però com Isis és una maga, va fer màgia i va aconseguir ressuscitar el seu marit, quedar-se embarassada i després el seu marit, que estava mort perquè el va ressuscitar només uns moments, passarà a ser el déu del món dels morts. Per això les piràmides, que són tombes, estan orientades cap a aquesta estrella que està relacionada amb el déu Osiris. És a dir, que busquem una orientació i anem cap aquí o cap allà. Molt bé, qui les va construir? Mira, no sé què és pitjor, No sé què és pitjor, que em digueu que són els extraterrestres o els esclaus. Cap de les dues coses. Mireu, són construccions tan colossals que se'ns fa difícil pensar que persones com nosaltres poguessin construir-les. I la mala premsa d'un senyor que ara us diré és el que fa, o ha fet pensar durant molt de temps i encara ara, que es van construir per part d'esclaus. Mireu, un d'aquests grecs que us deia que va visitar Egipte, Heròdot, va visitar Egipte el 450 abans de Crist. I ell, quan anava als llocs, anava acompanyat dels sacerdots, que eren els que podien dir-li, doncs, mira, això es va fer d'aquesta manera, d'aquesta altra. Clar, veureu que el que va construir la gran piràmide, el faraó Keops, tenia molt mala fama entre els sacerdots, perquè quan Keops va pujar al tron es va donar compte que el sacerdot del déu rei tenia molt de poder. En teoria, en aquella època, quan tu eres sacerdot ho eres perquè el faraó decidia que ho fossis, però quan et mories, el teu càrrec no passava a la teva família. Tornava al faraó que designava una altra persona. En època de Keops ja s'havia convertit en un càrrec hereditari i hi havia unes famílies que començaven a tenir molt de poder. Què va fer Keops? Tallar. Jo anomeno d'entre la meva família el gran sacerdot d'aquí, el gran sacerdot d'allà, el visir, l'arquitecte. Clar, va treure poder a aquest clergat. Llavors, quan va arribar Heròdot, què li deien? Dolentíssim. Direu si era dolent Keops, que la seva filla es va construir una piràmide. I sabeu com la va construir? Prostituint-se. Cada client era una pedra. Lo de passar-se per la pedra, potser ve d'aquesta època. Llavors, que dolent és aquest Keops. Entre això i la tradició de la Bíblia de l'estada o suposada estada del poble d'Israel a Egipte, ve tota aquesta idea dels esclaus. Però si no us puc dir com es van construir les piràmides, sí us puc dir qui les va construir. Perquè des de fa uns anys s'ha trobat el poblat dels obrers que van construir les piràmides. I no és una cosa única. Suposo que us sona Nefertiti. Doncs la ciutat on vivia Nefertiti, Tell el-Amarna, tenim el poblat dels constructors de la ciutat de Tell el-Amarna. Tenim el poblat dels constructors de la tomba de Tutankamon. Tenim el poblat dels constructors de les piràmides de l'Oasi. I tenim el poblat dels constructors de la piràmide de Giza. De fet, s'han trobat les panaderies, les tombes, evidentment tenim categories, tenim capatassos, tenim els obrers, tenim també els papirs que ens expliquen què cobraven. No hi ha moneda. Es cobra en espècies, es cobra en ordi, en blat, en fusta, carn molt poca, però sí tenim el que seria el sou. Sí que us he de dir una cosa, hi ha una espècie de treball forçat. La majoria de la gent era pagesa. Llavors, quan arribava el moment de la inundació, durant setmanes als camps no s'hi podia fer res perquè estaven ple d'aigua. Doncs aquesta gent no podia estar allò sense fer res. Estaven obligats a participar en aquesta construcció. Les jornades eren de 10 dies amb 2 dies de festa. Ara que estem en allò de 4 dies de treball i 3 de festa, doncs mireu, 10 i 2. I rebien un sou. És a dir, que sí se sap qui va construir aquestes piràmides. Més o menys s'ha fet un càlcul de com aniria la distribució mínima de gent. I mínima tenim
2.000 persones que treballaven directament en la construcció de la piràmide. Com veieu, estan dividits en dos grups, perquè tot Egipte és en realitat la suma de dos. Tenim una zona del nord i una del sud. Una corona vermella, una corona blanca. Una deessa cobra, una deessa voltor. Sempre hi ha aquesta divisió del territori i fins i tot a la feina es divideix en dos. Com dos bandes, i d'aquestes bandes veieu que a més es fan 1, 2, 3, 4, 5 clans o tribus, per intentar traduir aquesta paraula. Però en tot cas, sí podem saber que les piràmides les van construir gent a sou. El treball era dur, molt. Pitjor era treballar a les pedreres, però el treball era molt dur. Però en tot cas era un treball remunerat. Qui la va pensar, aquesta forma de piràmide? Doncs també sabem qui va pensar aquesta forma. Aquest personatge que veieu a l'esquerra, que és un personatge real, que es va arribar a convertir en un déu, però és un personatge real. Si heu vist les pel·lícules aquesta, la saga de pel·lícula aquesta de la mòmia, sonarà el nom d'Imhotep. L'Imhotep de la mòmia és fals, però aquest és cert. Aquest personatge era gran sacerdot del déu del sol, era visir i era director dels treballs del rei, és a dir, arquitecte en cap. I aquest va ser el que va pensar aquesta forma nova de piràmide, que després us ensenyo com va anar pensant aquesta construcció. Clar, tenia fama de savi, tant que més endavant se'l va convertir en un déu, és a dir, una persona tan sàvia que arriba a ser un déu. I d'on es treien les pedres per fer les piràmides? Aviam, quants de vosaltres heu estat a Egipte? Ja. Aixequeu la mà, us veig. Molt bé. Quants de vosaltres reconeixeu aquesta part? I segur que hi heu estat, Això és la part del darrere de la piràmide de Kefren, d'on són aquestes 3 piràmides. I aquí podeu veure d'on es treuen les pedres. En realitat, tota aquesta zona era així d'alta i es van anar tallant els blocs i es van anar traient. El revestiment sí que venia de lluny, de Tura o de Suan, que era on hi havia la millor pedra. Però la part interior venia de molt a prop, perquè s'han de moure molts blocs. Les eines, clar, estem en una època en la que no s'ha descobert el bronze, no s'ha descobert el ferro. Llavors, amb què es treballava? Es treballava amb pedra, amb fusta, amb sílex i amb coure. El que feien, amb la diferència de temperatura brutal que hi ha a Egipte, perquè de dia tens una calor que et mors, però de nit la diferència cau la temperatura, doncs el que es feia era posar tascons de fusta mullada a una certa distància i això crea, esquartera, fent una línia que després, amb ajut de totes aquestes altres eines, vas aconseguint tallar els blocs. Després els hem de moure. Per moure'ls, no tenim rodes, es traslladen amb aquesta espècie de trineus que es posa una mica de llim perquè puguin anar lliscant i sobretot orientació. Hi ha una deessa que ajuda. La deessa Sexat és com la gran arquitecta, és la que ajuda el faraó a poder orientar els edificis, amb una espècie de mira, de nivell, que fa que marqui molt bé totes les distàncies. Després veieu amb aquests corrons van movent els blocs i amb una espècie com de grues, com unes no politges ben bé rodones, sinó com amb un sistema de palanques es van pujant aquests blocs. Sí que és veritat que va molt bé, en el cas de Giza, aprofitar el nucli de la muntanya. És a dir, la muntanya, la meseta aquesta, té un nucli, que serà el nucli de la piràmide, i després anirem revestint tota aquesta zona. Fa poc es va trobar aquest papir que veieu aquí, es va trobar lluny, es va trobar tocant el Mar Roig. I en aquest papir, per si encara hi havies dubtes de que la piràmide gran era la piràmide de Keops, en aquest papir ens diu un senyor, un funcionari que es deia Merer, diu, mira, jo estic aquí
i estic agafant pedres, he de passar per la zona de cura per portar aquestes pedres al funcionari Anhaf, que és aquest senyor que teniu aquí, per poder construir aquest monument funerari pel faraó Keops, que si us fixeu és el que està a dintre d'aquest cartutx. És a dir, que confirma que la piràmide és de Keops i a més confirma que aquest senyor va ser un dels arquitectes que van participar. És a dir, que a poc anem tenint més informació. El problema és que no s'ha trobat cap papir que ens digui com es van construir les piràmides. I no hi ha ningú que s'hagi atrevit a fer una prova. Llavors, tot el que us puc dir són teories. Una de les més acceptades, potser perquè hi ha restes, és que per pujar tots aquests blocs es feien servir rampes. Hi ha alguna construcció en la que queden restes de rampes que donen la idea de que s'utilitzarien. Però com? Una rampa, una a cada cantó, una que doni la volta. En un moment es deia, sí, hi havia una rampa molt gran per anar pujant. El problema és que quan la piràmide va pujant, la rampa s'ha d'anar allargant. Estem com en un turonet, arriba un moment en què el turó s'atacava. I a més, imagineu-vos la quantitat de muntanyes de sorra que es necessitarien per poder fer això. No queda tanta sorra, tanta muntanya de sorra i togot que et faci pensar que hi havia aquestes grans rampes. Aquesta teoria sembla que s'ha eliminat pel fet aquest, que no podries fer una rampa tan llarga. Doncs no fem una rampa, fem una rampa a cada cantonada. El problema és que també es necessita molta quantitat de rendiment, diríem, i a més no ens deixa veure el conjunt, perquè anem tenint una rampa, després en tenim una altra, després en tenim una altra. Aquesta rampa a trossos i en zig-zag tampoc sembla que sigui la correcta. Pitjor encara si tenim una rampa en espiral, perquè sobretot a les cantonades es fa molt difícil maniobrar per anar pujant tots els blocs fins a dalt. I a més, si us fixeu aquí, no veus com ha quedat fins que no vagis traient totes aquestes rampes. L'última de les teories és fer una rampa per dins i una per fora. Quin és el problema? Que estàs debilitant l'interior de la piràmide si has de deixar una rampa que després hauràs d'eliminar, deixaràs un espai buit i això faria que l'estructura quedés una mica malmesa, que quedés una mica dèbil. Així que sembla que les rampes és el que es va fer servir per anar arrossegant les pedres, però quin tipus de rampa? Una, quatre, una que doni la volta, això és el que encara no queda clar. I clar, ningú tampoc s'ha atrevit a dir, va, vinga, jo em poso i faig una piràmide. No hi ha ningú que vagi. Quina va ser la primera? Aquesta que veieu. Quina forma li veieu? Una forma d'escala. Per què? Doncs perquè en aquella època el desig de qualsevol persona que moria, i sobretot del faraó, perquè estem parlant d'una tomba de faraó, era poder quedar-se en el cel amb els estels que mai es deixen de veure. Com podem pujar fins al cel? Podem pujar amb un rampa, són coses que tu veus a l'antic Egipte. Un remolí de sorra, la barca del sol, una rampa o una escala. Per això la primera de les piràmides té forma d'escala. Una escala que puja al cel. Però recordeu, no és només l'edifici de la piràmide, sinó que és un complex molt més gran. Comença, sobretot, amb una muralla. Una muralla que marca els límits, però també és una muralla que evita que els mals esperits puguin entrar. I en aquesta muralla que veieu, de 10 metres d'alçada, hi ha 14 portes, però us poso 13 més una. Per què? Perquè 13 són falses i només una, aquesta que esteu veient, és la porta per la que es pot entrar a mi. El primer que us he de dir és que això que esteu veient no és original faraònic.
hi havia un egiptòleg francès, Jean-Philippe Loer, que va dedicar totes. Llavors, el que esteu veient aquí és com seria aquest monument, però evidentment el que esteu veient no és tot, que encara es conservi aquesta alçada en època faraònica. Per què necessitem portes falses si nosaltres no hi podrem entrar? Perquè és un monument pels morts, no pas pels vius. Heu de pensar que a l'antic Egipte es creia que el cos d'una persona estava format per diferents parts. El nom, importantíssim, conèixer el nom de les persones, podien fer que tinguessis un cert poder màgic sobre aquesta persona, que pensar que a l'antic Egipte la màgia estava al dia a dia. Què més? Es necessitava una part del cos que era l'esperit vital, la força de vida. Una altra part era la mica d'esperit diví que hi ha en tots nosaltres. Una altra part era la personalitat. Una altra part era la capacitat sexual. I totes aquestes parts formaven la persona. Doncs bé, una d'aquestes parts podia entrar i sortir de la tomba en forma d'ocell, però necessitava tenir una porta. No calia que fos una porta real. Només que tingués el dibuix ja li valia. Llavors, aquestes portes distribuïdes per tot el recinte són perquè aquesta part del cos pugui entrar i sortir. La que veieu aquí és la que necessitem nosaltres per entrar. I ens trobem tot el que es faria servir en una casa, però en pedra. Heu de pensar que a l'antic Egipte el material de construcció era el tubot, la tova, la canya, el papir. Llavors, fins i tot les tombes dels faraons i els palaus es feien amb aquest material. Però tu aquí vols tenir una casa que duri per sempre, una casa eterna. L'has de construir en pedra. Llavors, aquesta és la primera tomba en pedra de faraons. Però què fa? Si haig de fer unes columnes, imito feixos de canyes, perquè és el que faria servir normalment per fer una tomba. Però aquí ho faig en pedra. Fixeu-vos el tipus de columna, que sembla com diferents feixos juntats. Passem per aquesta columnata, que seria aquesta part que veieu aquí, i arribem a un gran pati amb la gran construcció de la piràmide i altres construccions al voltant. Fixeu-vos les dimensions que té aquesta piràmide. Des d'aquí veureu la piràmide, però veieu una construcció molt curiosa que es diu la tomba del sud. Al nord, la piràmide és la tomba reial, on s'enterra el faraó. Però aquesta tomba del sud té a veure, no se sap ben bé, clar, una cosa que us he de dir, les piràmides totes estan saquejades, llavors, clar, ens falta molt de material. Què és el que es posava en aquesta tomba sud? Doncs hi ha qui diu, potser les corones del faraó estan enterrades allà. Potser aquests òrgans que treuen del cos estan posats aquí. Potser és una tomba recordant que els faraons en realitat havien nascut al sud. Posem una tomba al sud. La raó no se sap, però té com dues tombes. Una falsa, podem dir, i una altra de veritat. I després té com una espècie d'estada. Això que esteu veient són la meta, el punt final. Perquè resulta que el faraó, quan estava viu, als 30 anys, si arribava de govern, se li feien unes proves. I una de les proves era una prova física, per veure si era capaç de governar en forma al seu país. Llavors havia de fer unes proves físiques. Hi ha alguns investigadors que creuen que en un primer moment, si no superaven la prova física i una altra, després van dir, no, potser no aguanto aquestes proves, doncs enterraré una figura meva i és com si enterrem a l'antic faraó i el dia següent es presentava el faraó rejuvenit, això semblant. Doncs quan moria, aquestes proves, aquestes curses, les havia de continuar fent durant tota l'eternitat. Per això es construeix com una espècie d'escenari, com aquestes pel·lícules de l'oeste d'Almeria, que en realitat és tot façana i no pots entrar, doncs això també és el mateix. No es pot entrar dintre, perquè no és per nosaltres, és per aquestes parts del faraó. Però el faraó havia d'estar, vinga aquí, fer les proves físiques,
presentant-se, posant-se les corones, suposadament, enteneu que tot això és en el més enllà. Sempre, com us dic, tot doble. Casa del nord, casa del sud, casa del papir, casa del lotus, i al darrere de la piràmide una construcció amb uns forats que, si mirem, trobem una imatge del faraó. Ara, la de veritat que es va trobar està, de moment, a l'antic Museu del Caire, i el que podeu veure allà és una còpia d'aquesta escultura. No queda res del temple on es feien les ofrenes del faraó, i ara imagineu-vos el projecte d'una tomba molt petita amb un pou. Imhotep va pensar en començar una escala. Per taronja fa aquestes 4 graons i després diu, la cosa va bé, s'aguanta, fem 2 més i ampliem aquesta piràmide. De 8 metres d'alçada a 70 metres d'alçada, que és l'alçada final de la piràmide. Però mireu, tot està sota terra. La tomba del faraó, recoberta algunes de les habitacions amb aquestes imatges que veieu, està al fons d'un pou. I en aquest pou és on estaria el sarcòfag del faraó. Res. No queda sarcòfag, no queda mòmia del faraó, perquè tot ha estat saquejat. A partir d'aquest moment, els faraons decideixen construir d'aquesta manera. Anem a construir amb aquesta forma piramidal. Els hi surt bé? Doncs no. Mireu, això que esteu veient aquí, aquesta muntanya que veieu, és el revestiment d'una piràmide que ja tindria la forma que nosaltres creiem, amb aquestes cares llises. Aquí la qüestió no va bé i el que esteu veient és l'interior de la piràmide. Aquí us fa una reconstrucció de com seria. Sí que tindria un revestiment, tal com coneixem nosaltres, amb aquestes cares llises, però el que ens ha quedat és l'interior. Què té de nou aquesta piràmide? Doncs aquesta piràmide, si la de l'altre faraó, a la tomba, el lloc on s'enterra, estava sota terra, aquí l'enterrament està en el cos de la piràmide. Ja no el tenim sota terra, sinó que està dintre d'aquest cos de la piràmide. Saquejat? Totalment. Però és que aquest faraó se'n va fer 3 de piràmides. Aquesta no li deuria agradar i es trasllada a un altre lloc que es diu Taixur, i allà es fa 2 piràmides. La primera, que encara, si podeu veure, conserva molt revestiment, té una forma una mica estranya. Probablement, quan van començar a fer la piràmide, van dir, ui, aquí aquesta inclinació que té farà que la piràmide sigui molt alta, tindrem problemes, anem a fer un canvi en l'angle. Si us fixeu, fa... Bueno, aquí mireu, 105 metres d'alçada, de 60 a 105, ja la cosa considerable. I la de sota és la primera piràmide com les que nosaltres veiem. Aquí la imatge no es veu molt bé, es diu piràmide vermella perquè realment el tipus de pedra és un tipus de granit de color vermellós i sí que és veritat que és una mica com aixetada, 105 metres d'alçada. Ara, la més gran, aquesta, 146, i això que ara hi ha una part de dalt de tot que està perduda. Però no conserva el revestiment, veieu que es veuen els blocs, no es veu la cara llisa. I aquesta és la piràmide del famós Keops, el que tenia tan mala pinta. N'hi ha 3 grans en aquesta zona, després tenim piràmides de reines, però les 3 més grans són de 3 faraons d'aquest moment. Keops, Kefre i Misari. Aquesta d'aquí, veieu que és bastant complexa i aquesta, la cambra d'enterrament està al mig de la piràmide. Hi havia trampes, això que surt de les piràmides, que es tanca i surten uns bitxos i... no. Però sí que és veritat que jugaven amb 2 coses. Home, jugaven amb el fet que entrar en una tomba dona una mica de llum. Clar, si tu has d'entrar a robar, no aniràs a ple dia, aniràs de nit, necessitaràs una torxa. Que mentre tu vas avançant i no avances així, els que heu estat sabeu que gairebé t'has d'anar a Jubin Bord, la torxa es va acabant.
pot acabar-se la torxa i tu dir ara cap a on vaig, cap a un cantó, cap a l'altre, no sé, m'agafa aquí un atac perquè estic tancada en aquest lloc. Les portes no són portes de fusta, el que seria el forat de la porta es bloqueja amb pedres, que has de pensar en portar unes eines per poder destruir tones de pedra. És a dir, és complicat, però totes les van trobar. Llavors, sí que va fer com diferents camins. Faig un camí cap a baix que no va enlloc. Per què? Potser és una cosa simbòlica, és una pas a l'interior, al món dels morts. Faig un altre que no l'acabo. I faig un altre que sí que és la cambra del sarcòfag. Amb una pujada que, clar, ens veu una pujada a vosaltres. Si tu anessis a robar, a veure com vas fins aquí dalt, la gran galeria. I arribes a la cambra del sarcòfag. Què hi ha? El sarcòfag, ja està, no hi ha res més. Però com s'aguanta tota aquesta quantitat de tones de blocs que hi ha? Amb una cambra, o 5 cambres de descàrrega per intentar redistribuir tota la pressió que hi havia. És a dir, realment, un plànol molt pensat. Ara, saquejat. Ja veieu que no hi ha absolutament res. Sí que hi ha una cosa interessant, i de fet n'hi ha més d'una que encara estan al lloc. Barques de cedre del Líban que han reconstruït tota sencera, i és una barca que seria una barca real, una barca probablement per passejar. Quin simbolisme tindria? Potser és com si fos una barca del sol o potser era la barca funerària amb la que van portar d'un cantó a l'altre del Nil. Al costat teniu aquesta altra que és una miqueta més baixeta, però té una cosa espectacular aquí en primera fila, que és l'Esfinx, protectora de tot el cementiri. I aquí fins i tot a la part de dalt encara conserva una mica el revestiment, que us podeu imaginar com seria tota la paret llisa de la piràmide. I a més aquí sí que es conserva part d'aquest temple que us deia del principi, el temple baix, on es feia el ritual, amb uns forats on us hauríeu d'imaginar que estarien aquestes fabuloses escultures del faraó Kefren protegit per un falcó, que és el déu Horus. Clar, aquí, entre el color vermell de la pedra, el color negre de l'estàtua, poca llum, faria tot un joc de llums i ombres que seria molt interessant. I aquí tornem una altra vegada cap a baix. Tenim la cambra del sarcòfag a dintre, a l'interior de la piràmide, però va baixant. Si us fixeu, el sostre d'aquesta cambra és un sostre a doble vessant. Però ara ja tornem una altra vegada a anar baixant. L'interior, doncs mira, els grafiteros de l'època. Al segle XIX va podem dir, investigador que es deia Benzoni i va dir, doncs poso aquell nom. Aquí és Udo Benzoni, vinga, ho posem. I posa la data, però no tenim decoració. Encara no tenim decoració dintre de la piràmide. I ara què ens ha passat? De 140 metres passem a 65, què ha passat? Doncs què ha passat? Que aquí hem de parlar d'un equilibri de poders. Queops, aquest faraó que us deia que era poderós, que el clergat, el faig, abajo, el que també distribueix els càrrecs principals entre els membres de la seva família, a poc, aquest clergat va recuperant els privilegis, els funcionaris també van ser cada vegada més poderosos i el poder del faraó va baixar. Hi ha una correlació bastant interessant entre la mida de la piràmide i el poder o el centralisme d'aquest faraó. Quan són faraons molt poderosos, piràmides molt grans. Aquí el poder va baixant, piràmide més baixeta. I aquí el que és interessant és que tenim un dibuix de com era aquesta cambra i de com era el sarcòfag de Missarí. Perquè aquest sarcòfag el van posar en un vaixell per portar-lo a Anglaterra. Però quan passava per les costes de Múrcia i de Cartagena, el vaixell va naufragar i tot se'n va anar cap a baix.
Llavors, clar, és un problema perquè no hi ha ningú que s'atreveixi a veure on està exactament el Beatriz, que és aquest vaixell. Perquè no se sap ben bé de qui seria en realitat aquest sarcòfag. És d'Egipte, perquè el sarcòfag era d'Egipte, és de Londres, de Gran Bretanya, perquè anava cap allà, és de l'estat espanyol, perquè està a Cartagena, així que mira, cap dels tres diu jo no faig res, no sigui cas, que jo toqui pagar i després se l'emporti un altre. Així que deixem on està el sarcòfag i ja està. També es va trobar en aquest temple aquestes escultures. Clar, us heu d'imaginar aquestes construccions que ara no podem veure, us les heu d'imaginar plenes d'escultures. A mesura que anem avançant en aquesta època de les piràmides, cada vegada els temples són més grans i les piràmides estan com pitjor fetes, un interior amb no tant de més revestiment i no tanta cura a l'interior, temples funeraris extraordinàriament grans, però el que és l'edifici cada vegada és més petit. Fins que arriba un faraó que té por. Té por de no poder arribar al més enllà. No s'enfia de totes les coses que li diuen dels rituals i decideix posar-se dintre de la seva piràmide escrit els textos màgics que l'ajudaran a arribar al més enllà. I aquesta sí és la primera piràmide en què trobem l'interior decorat amb els textos que nosaltres diem textos de les piràmides. Tampoc es van matar molt quan van pensar en el nom. Llavors, aquesta és la primera que sí té aquesta decoració, aquestes fórmules màgiques per poder accedir al més enllà. Per tot i això, la piràmide saquejada, les inscripcions estan a lloc, però no queda res més. Debacle absoluta. Després d'aquesta època de les piràmides, Egipte entra en crisi, invasió, canvi climàtic, trencament del país. Com a molt dona per fer una piràmide de 21 metres d'alçada, ja veieu que la construcció tampoc està ben feta perquè el que ens queda és això. I després, quan Egipte es torna a reunificar, a partir, més o menys, 1970 abans de Crist, penseu que les altres piràmides són potser de 2500, en aquest moment ja no es faran amb els materials tan bons, es farà a l'interior de tubot i es revestirà de pedra, que en l'actualitat, en època moderna, quan es construeixen les ciutats, diuen necessitem pedra. Doncs escolta, tenim aquí les piràmides, agafem aquesta pedra exterior. En quan treus la pedra exterior, l'interior que està fet d'aquest tubot es va desfer. Fixeu-vos que també, això, l'alçada aquí, 57 metres. Aquí es veu molt bé com feien aquest interior. L'interior el feien amb una espècie de creu, és a dir, murs en forma de creu de tubot, i després anaven reomplint tota aquesta part. I quan ja ho tenien fet, revestien amb pedra. Aquí, la tomba, la cambra del sarcòfag, torna a estar sota terra. Què ha passat? Es pot entrar? Amb poques es pot entrar. Perquè als anys 60 del segle XX, el 1960-62, s'inaugura la gran resclosa de Suan. Amb la resclosa de Suan, Egipte pot tenir aigua sempre, però aquell fenomen natural de la inundació no passarà. Què ha provocat? Ha provocat que el nivell de la capa freàtica hagi pujat i allò que abans era un pou amb una cambra subterrània ara està ple d'aquesta aigua del nivell freàtic. Llavors, en moltes d'aquestes tombes encara no s'ha pogut entrar a la cambra del sarcòfag perquè està absolutament anegat. Sí que us ensenyaré una imatge d'una piràmide que ara sí que es pot visitar. És a dir, que a poc van obrint, per captar turisme, van obrint diferents piràmides i monuments, perquè qui hagi anat a Egipte i vulgui tornar tingui alguna cosa nova a veure. Fixeu-vos que aquí, fins i tot, el que fan és dir, a veure, què podem fer perquè no ens entrin els lladres? Fem una entrada falsa. Nosaltres aquí farem com una entrada, però en realitat entrarem per aquí, per un pou que dirà per subterrani. Ja se les podien pensar totes que els lladres encara pensaven més
i deien, sí, allà està l'entrada, però nosaltres anirem per aquest pou que sabem que podrem accedir fins a l'interior. Aquesta és la que us deia que es pot visitar, és a dir, que a poc van intentant obrir més piràmides. Algun d'aquests faraons fa més d'una piràmide, aquesta que veieu aquí que es diu piràmide negra pel color dels tubots que queden. I aquesta que veieu aquí, que era tan impressionant que els viatgers grecs feien una espècie de guies, com les guies aquestes Michelin que hi ha ara, i posaven, si vas a Egipte, has de veure el laberint de Hawara. Què era el laberint? Això que esteu veient aquí. Ara només veieu sorra, però era un complex amb tants pisos i tantes habitacions que era com una meravella. Llavors deien, és que has d'anar allà i has de veure el laberint. D'aquest laberint ens queda el nom i ens queda això que esteu veient. No es conserva la magnificència de l'edifici que hi hauria aquí. I tornem en un període de caos en el que els faraons tornaran a enterrar-se en piràmides, però serà pràcticament l'últim moment. Allò que us deia que la part de dalt de tot està fet d'un material diferent, és allò que teniu allà, el piramidó, que normalment té algun tipus d'inscripció. En aquest moment, què ens passarà? Que estem a punt d'arribar a l'època de Ramsès, Tutankamon, tindrem un canvi en la manera d'enterrar, i aquí també heu de fer una mica d'esforç, no d'imaginació perquè ara us ho ensenyaré, però mireu què queda de la tomba d'un d'aquests faraons, aquesta estructura que veieu aquí, i què se suposa, veieu bé. Tenim una piràmide, però aquesta piràmide és més la capella que no pas la tomba. La tomba tornarà a ser un pou que queda sota terra. Clar, en vista que totes les piràmides s'han robat d'antic, els faraons decideixen canviar la manera d'enterrar i se'n van al que nosaltres coneixem com la Vall dels Reis. Aquí el que faran serà enterrar-se en una espècie de coves, és a dir, fer uns forats a la muntanya que aparentment són com coves, però un cop entres està tot decorat. No em digueu que aquesta muntanya no té forma de piràmide. És a dir, on escollim fer aquestes tombes? No abandonem la piràmide, continuem enterrant en aquesta espècie de muntanya, fem aquestes piràmides, aquestes tombes, aquesta entrada, amb l'interior tot decorat, amb la idea d'intentar evitar que es puguin robar. Clar, com ara els faraons ja no s'enterren en piràmides, una persona, anava a dir qualsevol, qualsevol no, perquè has de poder pagar la tomba, però un funcionari ara sí que es podrà enterrar en una piràmide, perquè ja no és la tomba dels reis, ja no és la tomba dels faraons. I aquest d'aquí té un cert lligam amb nosaltres perquè és la tomba de Senetgem. Senetgem era un treballador d'aquests treballadors que treballaven fent les piràmides, les tombes a la Vall dels Reis, i va ser excavada per Eduard Toda, que va ser cònsol espanyol a Egipte al segle XIX, i nosaltres diem que és com el primer egiptòleg català. Llavors, això us dic que hi ha una certa vinculació amb nosaltres. Això que esteu veient aquí, també recordeu que és la capella, el lloc públic, el lloc on posarem les ofrenes. Després hi ha un pou que va cap a l'interior i allà estaria la piràmide. Però en aquest moment, com els faraons ja no s'enterren, una persona que pugui fer-se una tomba sí podrà agafar les piràmides. Però llavors ja no tenim més piràmides. Ja no hi ha cap faraó que es vulgui enterrar en piràmides. Doncs sí, però haurem d'avançar en el temps. Estem encara en època faraònica. Estem més o menys per arrodonir a l'any 700 abans de Crist. Egipte està en mans de faraons que no són egipcis. Són els faraons negres, els faraons que venen del Sudan. A ulls dels egipcis, que no són els faraons que toquen perquè no són egipcis. De quina manera es poden
legitimar en el tron. Doncs el que fan és dir, molt bé, anem a fer tot allò que feien els faraons. Corones? Corones als faraons. Tombes? Pensem en l'època més bona d'Egipte, la de les piràmides. Doncs nosaltres ens tornarem a enterrar en piràmides. Ara no s'enterren a Egipte, s'enterren a la seva terra, al Sudan. I el tipus de piràmides, si us fixeu, són més apuntades. Semblen més aquesta que no pas la piràmide de Keops. També és veritat que es construeix més amb tubot i no tant amb pedra. Això sí, aquí la tomba està sota terra, s'accedeix per una rampa i es decora l'interior. I és com un intent de legitimar-se en el tron, és a dir, anem a fer igual que feien els faraons i anem a enterrar-nos en el moment típic dels faraons, que són les piràmides. Aquests faraons s'enterren en dues localitats, una que es diu el Curro, que és on estan enterrats gairebé tots els faraons, excepte un, que es deia Taharka, que es va enterrar en una localitat que es diu Nuri. Però quan aquest territori que hi havia al sud d'Egipte, aquesta Núbia, que era molt important pels egipcis, perquè era d'on treien el nord, quan ja no tenen accés a aquest territori crearà una cultura que serà la cultura de Meroe. Us estic parlant del Sudan, però del Sudan força al sud. I encara que no tenen, podem dir que no tenen relació directa amb els egipcis, perquè us estic parlant en termes de cronologia d'època romana, encara que no tenen relació amb els egipcis, encara conserven aquesta relació que tenien, perquè aquí s'estan enterrant en piràmides, mides bastant petites, i l'entrada d'aquestes piràmides té forma de temple egipci. És a dir, tot i que tenen una separació gran, encara conserven aquest passat i encara s'enterren d'aquesta manera amb aquestes piràmides, que ara sí tenim piràmides fetes amb totxo. I ja està. No tenim més piràmides? Doncs sí, a Egipte ja no tenim més piràmides. Però resulta que tenim piràmides fora d'Egipte. Una de les primeres que podem dir que es va fer fora d'Egipte és la que teniu a l'esquerra. Aquesta piràmide està a Roma i és una piràmide d'un romà, ni egipci ni mòmia, però que li va agradar aquest tipus de tomba i va dir, doncs mira, jo em faré aquí a Roma la meva tomba, jo callo festo i em faig aquí la meva piràmide. Probablement per això hi ha una decoració molt especial a Itàlia que té a veure amb les piràmides. Sabeu que Egipte i la Bíblia té molta relació. Hi ha molts episodis de la història de l'Antic Testament i del Nou Testament que passen a Egipte. Una de les històries de l'Antic Testament que passa a Egipte és quan Josep és venut pels seus germans i com a esclau a Egipte, però arriba a ser un visir. I una de les coses que diu el text és que Josep va treure blat d'uns graners i els va repartir. Llavors, a partir del segle IV, molta gent vol anar a Terra Santa, fa un peregrinatge a Terra Santa, però abans d'arribar a Jerusalem, passa per Egipte per visitar aquests llocs que surten a la Bíblia. I diuen, ostres, què deuen ser aquestes construccions tan grans que hi ha d'aquí? Ah, deuen ser els graners de Josep. Això són graners i estan plens de blat. Per això, a la capella, a la Basílica de Sant Marc de Venècia, hi ha aquest mosaic en el que podeu veure les piràmides i com treuen blat de dintre de les piràmides, perquè es pensen que eren graners. I si us fixeu, les piràmides tenen aquesta forma. Per què? Doncs perquè la piràmide que teníem més a prop, que podíem veure, era la de Roma. I es van imaginar que totes tenien aquesta forma. No era fàcil arribar a Egipte. Però la passió per les piràmides no s'acaba.
si aneu a molts cementiris, hi ha panteons que tenen forma de piràmide o d'obelisc, però aquí us poso dues una mica com de les més famoses modernes. L'hotel Luxor, i allà trobeu tot el que us podeu imaginar d'Egipte ficat en un sol hotel. És a dir, la piràmide, l'Esfinx, Tutankamon, Anubis, tot junt. És a dir, aquesta passió per l'antic Egipte. Però us deixo amb aquesta darrera imatge, que és que sabem tot de les piràmides, ja veieu que no, però les piràmides sempre donen notícies. Sempre hi ha alguna notícia al voltant de la piràmide. I l'última cosa que hi ha, és a dir, hi ha encara qui creu que la piràmide no està robada. És que no s'ha trobat la veritable cambra d'enterrament de Keops. I una de les persones que està més encaparrada en que aquí ha d'haver alguna cosa és Zahi Hawass. El doctor Hawass va ser ministre d'Antiguitats i era el cap del Servei d'Antiguitats d'Egipte i és una de les persones que més està treballant en aquesta zona. Llavors van passar un georadar i van trobar una sèrie com de buits. És a dir, la lectura del radar va donar que hi havia uns buits a la zona propera a les cambres de descàrrega de la cambra del sarcòfag. Aquest buit, pot ser un buit, pot ser que no hi ha res, o pot ser que hi ha una cambra. Ara, l'última lectura que han fet, han trobat un altre buit proper a una de les entrades més modernes. Però encara no han posat res, només tenim el buit. Però és un d'aquests monuments que sempre desperten aquest interès, fascinació, potser perquè ens falten tantes coses per saber, que és un dels monuments als quals anem i repetim i anem veient a veure què és el que podem saber de les piràmides. Com veieu, hi ha alguna cosa que sí que us he pogut explicar, però us deixo també moltes incògnites, però ja veieu que són incògnites que tampoc nosaltres sabem com solucionar. Doncs bé, espero que us hagi agradat i moltíssimes gràcies. Abans que marxeu i sapigueu que hi ha aquí un pica-pica, una mica de cava i uns arrogadets per acomiadar el curs d'aquest curs que acabem avui. Doncs aviam, algú li vol fer alguna pregunta a la Núria Castellano? De les piràmides? Això està Ui, atenció, que aquí hi ha fins i tot llibreta, No, si totes les Espera, perquè tots no tenen. Si totes les descobertes s'han publicat. Totes les descobertes de l'Egipte. d'Egipte. Bueno, a veure, això és una mica complicat. Una pregunta. Espera, que intento respondre. En principi, les missions arqueològiques que estem excavant a Egipte tenim l'obligació d'abans de marxar presentar un informe ràpid, perquè clar, acabes de fer l'excavació, un informe ràpid en el que diguis com ha anat la feina i què és el que has de trobar. Això, les missions estrangeres. Les missions egípcies si han trobat alguna cosa espectacular, fan una notícia al diari i ja està. Després això comporta una presentació en societat i presentació en congressos o articles. Però malauradament moltes de les excavacions que fan els egipcis no tenen aquesta continuïtat, és a dir, no tenen després un reflex en el sentit que després tindràs una publicació o tindràs una memòria o alguna d'aquestes coses. Però en principi tot allò que es troba es presenta i s'ha de presentar d'alguna manera. Molt bé. Sí. La segona. No, res.
Clar, aquí hem parlat de molta gent treballant. Hi havia pagesos per fer el menjar. I tant. De fet, a la ciutat dels obrers s'han trobat les panaderies. Llavors, cadascú, en una ciutat normal, cadascú es feia el seu pa, però hi havia panaderies per fer el pa més fi i per fer galetes, ara que estàs dient això, galetes i pastissos. Llavors, clar, que tu puguis estar treballant a la piràmide vol dir que hi ha d'haver algú que t'ha de donar el menjar en forma de sou. Amb la qual cosa necessitem camperols, necessitem qui t'arregli les eines, necessitem que et faci la teva tomba, és a dir, sí que coneixem els diferents oficis que també viurien en aquesta ciutat de les piràmides. No tothom que vivia a la ciutat de les piràmides es dedicava a treballar a la piràmide, perquè hi havia gent que havia de fer altres feines, no? Necessites vestit, mobles, eines, menjar i tot això, cervesa, que no falti, doncs tot això ja, ho necessites. Sí, moltes gràcies. Molt bé, alguna pregunta més? Sí, no has parlat, perquè no sé si és una mitologia que arriba a ser, això de que quan es moria el faraó hi havia tot un sèquit de gent, començant per la seva dona, que els enterraven amb ells. Què passa per això? Això d'aquí és, en part, en molta part, és ficció. És a dir, això és més de cultura xinesa, però us explico, sí que van haver sacrificis humans a l'antic Egipte. Durant la primera dinastia, quan estudiem la història d'Egipte ho fem en dinasties. Durant la primera dinastia, estem parlant, números rodons, 3.000 abans de Crist, quan moria un faraó, s'enterrava al seu voltant més de 300 persones. I aquestes persones eren criats, però també hi havia els funcionaris. És a dir, no és allò de jo me'n vaig a l'altra vida i m'emporto els que em faran la feina. No, tu que ets el visir, doncs tu també vens amb mi. Llavors, sobre si és una mort volguda o no, ara a nosaltres se'ns fa una mica difícil, si ara, no sé, doncs el vostre alcalde o alcaldessa. L'alcaldessa mor i llavors diu, va, vinga, tots els del consistori, casa. O sigui, ara sí, podria ser polític, Però heu de pensar que per ells, en aquell moment, les úniques persones que podien accedir a tenir una vida en el més enllà era el faraó. Llavors, morir era que jo serveixo al meu faraó aquí i allò de jo per ti mato, jo per el faraó a on sigui. Doncs si el faraó mor, jo em sacrifico. Clar, si cada faraó que mor hem de matar més de 300 persones, doncs vam trobar ràpidament una solució que era, com creien, us deia que creien en la màgia, el faraó s'enterrava amb unes figuretes que en el més enllà es convertien en persones i treballaven per ell. Llavors, sí va haver, durant la primera dinastia, sí va haver aquest sacrifici ritual al voltant de les tombes del faraó. Però a partir de la segona dinastia ja no tenim aquest enterrament ritual. I el de que l'arquitecte li tallava... Sí que és veritat que intentaven, per exemple, les tombes d'aquestes de la Vall dels Reis, tenir els obrers en com una espècie de colònia industrial. Els tenim allà, no tindreu de tot, no cal que us mogueu d'aquí perquè no aneu dient on estan les coses. És igual van saquejar-ho tot, Però això de l'enterrament de la gent del faraó, durant aquesta primera dinastia sí, però després no hi ha sacrificis de la resta. A veure, atenció, aquí tenim a la Clàudia que li vol fer una pregunta a la Núria. Si volien anar a una altra vida amb els déus al cel, per què s'enterraven com a baix i no a dalt? Doncs mira, molt bona pregunta. Mira, a l'antic Egipte, quan es fan les piràmides, tenim com dos déus. El déu del sol, que està al cel, i el déu Osiris, que està sota terra. Llavors tenim una espècie de... aquí volem. Doncs mira, jo faig
jo en aquest moment vull anar cap al cel, però també vull estar bé amb Osiris. Després ja serà Osiris el que, com si fos el déu predilecte, i per això tothom acabarà enterrant-se sota terra. Però en aquest moment hi ha una mica com, aquí fem cas, entre el cel o el del terra. Doncs mira, faig la rampa per anar al cel, però em quedo també sota terra amb Osiris. Molt interessant aquesta pregunta que has fet. Vinga, moltes gràcies. Alguna pregunta més? Aviam. Josep, vaig. Ens podries explicar una miqueta la tumba 54? Això és una pel·lícula. Sí, Aquesta ja la tenia impactant, perquè ell tenia ganes de saber. Això és trampa, I jo també tenia ganes d'explicar-ho. A veure, ràpid, no? Només us he posat 50. Per què us diu això de tumba 50? Mireu, perquè ens vam sentir com Indiana Jones fa 2 anys quan vam trobar una tomba intacta. Una tomba que ningú havia obert. Ningú. I podeu imaginar-vos el que és trobar-te això, tancat. Absolutament. Tipus de tomba de fa 2.400 anys. I ets la primera persona que tornaràs a entrar després de 2.400 anys. Ai, i si no hi ha res? Era la primera cosa. I si ara no hi ha res aquí amb la cosa que tenim? Però sí, vam treure un bloc, vam mirar, i a dintre estava tot el que és típic, el que trobes en els llibres típics, què t'has de trobar? Ens ho vam trobar. Ens vam trobar el sarcòfag en forma de persona al mig. Als costats, en una espècie de nínxols, 4 gerres que porten el fetge, els pulmons, l'estómac, el fetge i els budells. Veieu? Els 4, 1, 2, 3 i 4. I al darrere ens vam trobar 399 figures d'aquests màgiques, d'aquestes dels criats que ens volem endur al més enllà. Ja totes col·locarem per allà al darrere. Vam obrir el sarcòfag i dins del sarcòfag estava la mòmia. La mòmia amb aquest aspecte negre, degut a totes les resines que es posen, l'espai era petitíssim, no vam poder treure el sarcòfag, és a dir, que l'antropòloga va haver d'entrar dintre i fer el treball aquí, a dintre, tal com veieu, va anar desfent totes les venes, va estudiant el cos, i després, entre les venes, vam trobar aquests més amulets, però aquests són potser els més espectaculars. L'escarabeu del cor i un altre escarabeu més petitonet. És a dir, era com la tomba ideal típica d'aquesta època. Va ser una sensació, ja us dic, com jo m'imaginava, i ara ja puc imaginar-me Howard Carter quan va trobar la tomba de Tutankhamon, doncs devia ser com 1000 vegades més el que vam sentir nosaltres, aquesta cosa de dir, no entrem ningú, entrem nosaltres, serà com ens ho imaginem dels llibres? Portarà les coses que nosaltres diem que porten les tombes i trobar-te que realment tens tot allò de manual que et diuen els llibres d'arqueologia. I va ser una sensació brutal, va ser molt interessant. I més i més tombes que tenim cada any, anem descobrint tombes, és un jaciment. Si teniu interès, entreu, poseu Uxirrinc i veureu que és un jaciment bestial molt gran i a més amb moltes troballes de moltes èpoques, de faraònica però també d'època romana i d'època, podem dir, cristiana, bizantina, de quan Egipte era cristià, amb una basílica de 90 metres, vull dir, una cosa espectacular. I no sé, superxulo. Ai, escolteu, una coseta que no us he dit abans. Hi ha algú que tingui al·lèrgia, alguna al·lèrgia pel tema aquest dels arrugats que hi ha aquí? Tothom s'ho pot menjar perfectament? Sí. Vale. Mira, on està Uxirrinc?
Està a 200 quilòmetres al sud del Caire, però no està tocant el riu Nil. Està tocant el braç afluent del Nil, que es diu Bar Youssef, és a dir, que està a zona de desert. Tocant el Bar Youssef, però a zona de desert. No és zona turística, és a dir, dintre de les rutes turístiques queda fora. Per això també és un lloc que no és molt conegut. Què tal? Ja esteu preparats doncs, per el pica-pica? O voleu...